aproximadament el 94% de la contractació nova cap als menors de 30 anys és temporal, la qual és francament preocupant. Creiem que és importantíssim incidir en la contractació formal dels joves, superar el model de pràctiques i beques que hem tingut instaurat fins ara. Creiem que és important incidir en la contractació estable davant de l'encadenament de contractes temporals de forma injustificada. La formació i atenció per a aquells joves que no han acabat els estudis i desitgen poder retornar al sistema educatiu, precisament perquè són els que tenen més dificultats per trobar feina i per poder trobar una feina de qualitat. I per últim, la retirada de la reforma laboral. I per suposat, el nostre més profund desacord amb les darreres propostes del govern sobre temporalitat i l'ampliació del contracte de formació als 30 anys. Nosaltres el que demanem és que rectifiquin, que s'ho repensin i que retirin aquestes propostes de damunt de la taula, perquè des del nostre punt de vista són una barbaritat de cara als més joves.